la paraula? Avui, tallers d'Scrabble a l'Escola La Palmera de Barcelona. Molt bé. Ens hem retrobat amb els alumnes de fa 2 anys. Ara ja a 6è de primària. Molt bé, han trobat la paraula sal. I també amb les professores i professors. El joc i la ludificació és un demostrat component motivador en un procés d'ensenyament i d'aprenentatge. I l'Scrabble, com a joc estratègic, lingüístic i matemàtic, és una eina totalment vàlida per utilitzar-se en processos educatius. Hi ha un seguit de continguts i competències del currículum d'ESO que es poden treballar amb l'Scrabble, tant de coneixement com actitudinals. Els tallers d'Scrabble d'aquest any han servit com a eina de comunicació i, sobretot, d'integració. Com sempre. Els papers dels tutors a les aules fonamentals, com a jutges, com a guies i com a professors. Per què juguem en parelles? Perquè hi ha més fluïdesa, les estratègies de taulell són més efectives i el factor sort es redueix. En català, sisplau. I recordeu, jugant també aprenem a estimar la llengua.